Per a nosaltres, com deia el company, la figura d'ajudant doctor no s'entén que al principi de certa estabilitat en la nostra carrera acadèmica nosaltres tinguem menys consideració que docents d'altres nivells o inclús que becaris postdoctorals, no? Això no és un problema de la universitat, fins i tot és problemàtic el nom d'ajudant. Nosaltres no som ajudants, som professors, som docents, no ajudem ningú, no? Tenim les nostres responsabilitats i també les nostres obligacions, però això no depèn efectivament de la universitat. A nosaltres ens ajuda molt, per exemple, la valoració de sexennis d'investigació, que també deia la companya, i ens ajuda molt també, per exemple, l'avaluació de la nostra docència. En aquests moments, per acreditar-nos, és requisit també aquesta avaluació de docència, però és cert que els terminis per a demanar-la són potser més anys dels que nosaltres voldríem per a poder reconèixer-nos este mèrit. No sé si això té alguna solució, perquè a nosaltres efectivament sí que ens ajudaria molt. Mira, el tema de l'ajudant doctor és cert que fins i tot en la discussió de la LOSO i fins i tot abans, en l'estatut del PDI, vam estar ja parlant que si ajudant doctor, que no agradava aquesta denominació. I es parlava, i hem estat barallant que si ajudant doctor o professor doctor, perquè no professor doctor. I fins i tot va haver un moment en què es va posar professor doctor, després va tornar a anar ajudant doctor, però està ahí que, diguem, és que realment no és un ajudant, perquè teniu autonomia, no?, en les assignatures, en la docència que teniu assignada, no? I va haver un temps que estava la figura de professor doctor, sense acreditació prèvia, no? Per tant, jo no descarte tampoc que es puga tornar ahí. El tema de l'avaluació de sexennis, doncs ja està el conveni amb Maneca, abans era l'ABAC, per a l'avaluació de sexennis, que per suposat és important, perquè vosaltres esteu fent docència, esteu fent recerca. Sobre l'avaluació de la docència, que comentaves, crec jo, no? Més bé, anem a veure, nosaltres fem una avaluació docent d'ofici quinquenal, perquè hem d'organitzar d'alguna manera tota la plantilla, i tota la plantilla cada 5 anys s'avalua. No obstant això, amb el cas dels ajudants doctors tenen una excepció sempre, és a dir, que qualsevol persona que estigui en un procés d'acreditació per el qual necessite, això s'ha de preveure en un cert temps, lògicament, necessite tindre l'avaluació docent, pot sol·licitar-la en el moment en el qual se fa cada any, per a que, encara que no li toque, entre cometes, se li fa aquest any, sempre que hagi tingut almenys crec que són 2 o 3 anys de docència per a poder avaluar. Però, que se poden fer fora del còmput habitual, per a facilitar aquesta acreditació vostra, clar.